You know that old place near the railway where we used to tag our names to belong somewhere. You know that old grove. Hola, jo sóc el Iker i és el meu company Lluís, som alumnes de quart de l'ESO de l'Institut Torre Vicenç. Llavors, a les classes de música, amb el programa Snap, hem fet un joc interactiu pels alumnes de primer de l'ESO. En què consisteix? És per saber les notes musicals i els seus símbols en una obra musical. El primer que hem fet ha sigut fer la recerca de les imatges i els símbols musicals per importar-los al programa Snap. Una vegada pujades les imatges, hem col·locat els símbols al pentagrama per poder programar amb l'Snap. Aquesta és la nostra programació i al tocar aquesta nota s'ha ficat en efectes fantasma i ha sonat la nota re durant un segon. Aquí et pregunta que quina nota soc i si respons correcte, doncs et sortirà que està bé i si no sortirà que ho tornis a intentar. I si tenim dubtes, pressionem la tecla R i sortiran totes les respostes. Lost in